La xarxa pública local d'accés a internet, més coneguda com Xplay, té les inscripcions obertes al que serà el seu primer casal d'hivern de noves tecnologies. Una activitat que es dividirà en dos grups, un de nens de 9 a 12 anys i un altre de joves de 12 a 16 anys. El taller dels petits el que volem fer és una introducció al que és la fotografia. Aleshores el que volem fer amb ells és fer alguna sortida per aquí per Viladecans, prenen fotografies i després retocar-les amb alguns programes d'internet. A part també de fer postals de Nadals i calendaris. I amb els grups dels més grans el que volem fer una mica és la introducció al vídeo. És a dir, igual que els menuts, sortirem per aquí per Viladecans, farem gravacions en vídeo i després editarem aquests vídeos amb programes informàtics. Els dos casals, que tenen un preu de 60 euros, es realitzaran la darrera setmana de desembre. Els més petits estaran al casal Pablo Picasso i els més grans a Can Xic. Per més informació i inscripcions podeu trucar al 93 647 0055.